La divisió, iniciació. Per a fer una divisió, que és una partició, una repartició d'una sèrie de coses, hem de seguir 3 passos. 1. Agafar un número. 2. Aplicar les taules de multiplicar. I 3. Fer els càlculs. Quan ja hem acabat, hem de raonar la divisió per saber si està bé. Comencem. Tenim aquesta primera i diu 4 boletes entre 2 persones. A quantes boletes hi serà cada persona? Agafem el número. Sols tenim un número, agafem el 4. I apliquem la taula. La taula del 2 fins que doni 4. 2 per 1, 2. 2 per 2, 4. Cap a 2. Ja tenim el pas 1, que és agafar el número. Ja tenim el pas 2, que és aplicar la taula de multiplicar. I ara anem a fer el càlcul. Per a calcular començarem per ací i anirem allà. Per tant, 2 per 2, 4. Fins a 4, 0. Així fem una multiplicació. 2 per 2 són 4. I així fem una resta. De 4 a 4 que tenim van 0. Anem a fer alguns exemples més molt senzills. 6 boletes repartides entre 2 persones. Primer agafem el número. Sols en tenim un, agafem el 6. Ara apliquem la taula de multiplicar. La taula del 2 fins que doni 6. 2 per 1, 2. 2 per 2, 4. 2 per 3, 6. Cap a 3. Ja tenim la taula, el pas número 2. Ara anem al pas número 3. Anem a calcular. Recordeu que comencem d'ací i anirem cap allà. 3 per 2, 6. I així fem la resta. 3 per 2, 6. Fins a 6, 0. I ja hem acabat. Anem a raonar aquesta divisió. 6 boletes entre 2 persones ixen a 3 boletes per a cada persona i no falta ninguna. Torne a repetir. 6 boletes entre 2 persones ixen a 3 boletes per a cadascú i no sobra ninguna. Una altra. 12 boletes entre 2 persones. Agafem un número, però 1 no puc repartir-ho entre 2. He d'agafar els 2 números. Ja tenim un 12. 12 boletes, ja tenim el número agafat. Ara anem a calcular la taula. La taula del 2 fins que doni 12. 2 per 1, 2. 2 per 2, 4. 2 per 3, 6. 2 per 4, 8. 2 per 5, 10. 2 per 6, 12. Cap a 6. I ara anem al pas 3. Anem a calcular. I recordeu que calculem així. 6 per 2, 12. Fins a 12, 0.
raonem la divisió. 12 boletes entre dues persones i sent a 6 boletes per a cadascú i no sobra cap. I l'última. Tenim 24 boletes entre dues persones. Agafem un número i així sí podem repartir. 2 boletes entre 2 persones es poden repartir. Per tant, anem a passar, ja tenim agafat, sols estem treballant amb el 2, perquè sí que es pot repartir. Anem a la taula de multiplicar. La taula del 2 fins que doni 2. 2 per 1, 2. Cap a 1. 2 per 1, 2. Val. Ara hem de calcular. Recordeu que comencem per ací i anem fins allà. 1 per 2, 2. Fins a 2, 0. I baixa la xifra següent al costadet del 0, a la mateixa altura. Recordeu que té que estar a la mateixa alçada. Agafem, tinc el número 4 i ja tenim el número 4, ara anem a aplicar la taula de multiplicar, o sigui, la taula del 2 fins que doni 4. Anem a dir la taula del 2. 2 per 1, 2. 2 per 2, 4, o sigui que cap a 2. I ara fem el càlcul. Recordeu, comencem des d'ací i anem fins allà. 2 per 2, 4, fins a 4, 0. I com que ja hem acabat, que ja no queden més números per a baixar, anem a raonar la divisió. 24 boletes entre dues persones i sent a 12 boletes per a cadascú i no sobra cap. Anem a fer un exemple i posem 25 dividit entre 2. A veure què passa així. I tenim que primer agafem un número. El 2 es pot repartir entre 2, sí. Aleshores, ara anem a la taula. La taula del 2 fins que doni 2. I dic 2 per 1. Cap a 1. 2 per 1 són 2. I ara anem a calcular. Calculem, comencem per ací i acabem allà. 1 per 2 són 2. De 2 a 2, o a 2 li lleve 2, me queden 0. Val? I torne a començar. Agafem, si baixa la xifra següent a la mateixa alçada. I ara passe a aplicar la taula. La taula del 2 fins que doni 5 o propet de 5. 2 per 1, 2. 2 per 2, 4. Està propet. 2 per 3, 6. Ja se n'ha passat. O sigui, cap a 2 per 2. Té que ser menor que o igual a 5. I ara calculem al revés. Val? 2 per 2, 4. De 4 a 5, o 5 menys 4, sobra 1. De 4 a 5 va 1. I raonem la divisió. Tenim 25 boletes entre 2 persones i se n'ha 12 boletes a cadascú i sobra una boleta.